Sabent que som com som, molt diferents, les santes fan més forta l'evidència que Mataró és de tots. Fem-ho sentir. Deixem estar ànsies i rutines. Que el carrer sigui el gran espai comú on l'alegria sua compartida amb la calor d'anells i voluntats, de pesca i balls, de borda i campanes. Dos anys després que el virus impedís poder gaudir d'una festa completa, ara tenim curs de retrobament, d'estímuls nous i de llei d'esperança. I si llavors, en els moments pitjors, vam agrair l'esforç dels que ens cuidàvem, feu-ho bé, i que la gratitud sigui també record de les absències. Sant Floriana i Juliana són dues patrones fruit d'una llegenda que esdevingué popular i cada cop recull més ciutadans. La seva icona d'aire juvenil és l'encertat pretext de la nostra festa, que sap sumar els actes de costum d'altres propostes sempre renovades. Vinc com ara, amb trampes i escandal, i m'acompanyen els flabiolaris, per fer l'anunci que voleu sentir del que ens espera d'aquí a molt pocs dies. Dissabte ja, en Sergi ens fa saber concerts i jocs en el passeig marítim, també flash mob i un sopar popular, perquè és del cert que tornen les missantes. Un segle just es compleix aquest any de quan la colla dels nans s'encarnia i en Pato Pep, junt amb els dos macers, per sempre més ja van ser capgrossos, que és el que som tots els mataronins. I es cal també un altre aniversari, perquè és palès que fa 35 anys que la ciutat recuperava l'aire. S'han programat, com és habitual, activitats a veure a totes hores. Corals, sardanes, gospel, jazz i folk, un munt d'esports, castells, nans i diables, des de la cria i el desvetllament fins que tanquem figures l'últim dia amb la tronada, l'espatec final i la xaranga que llesteix l'albada. De llocs diversos del nostre país vindran figures artificials amb les comparses que hi ha a la ciutat. Els dracs de Valls i els seus dos caps malèfics. De capellades veurem els gegants. El pas sublim que és propi de les àligues de Sabadell, de Barcelona i Reus, i un bon seguici procedent de Gràcia. En el Parc Nou, l'espai familiar tindrà de tot, jocs, contes i espectacles. Molts dels concerts seran a l'Espigó, però n'hi haurà d'altres a Rocafonda i a l'escenari del Tàrrega. I és novetat, com es fa els amics de l'Ebre, completaran els de Llava Jamar amb uns quants més al Parc de Cerdanyola. A la ciutat hi seran benvinguts
Els que ens visiten en aquestes dates tenen clar que el fet que celebrem és sobretot motiu de convivència. No fem excessos, evitem el risc als llocs massius i al llarg de la nit boja. En les dormides, quan hi ha molta gent, deixem passar els menuts que hi puguin veure. I quan plegats, cridarem: no n'hi ha prou! O a la riera, comptem fins a 15, compartirem, d'acord, el sentiment del que les tantes són i signifiquen. Són rauxa i seny, espai de llibertat per demostrar també el nostre civisme. I encara més, serà un alè conjunt, ric i plural, que ens fa forts com a poble. Ja esteu a punt, veïnes i veïns, per prendre part de l'onada festiva que inundarà les places i els carrers amb un potent contagi d'alegria? Que tinguem tots bona festa major i que ens siguem de nou protagonistes, el crit que més expressa el que sentim, que Mataró és Glòria a les Santes!